Hola a totes i tots. Feia molt que no ens veiem les cares. Tot bé? La família bé? Perfecte. Com heu pogut llegir al títol de sota, avui tractarem sobre un dels clàssics més grans de Disney. Estem parlant de La Bella i la Bèstia. I és que, possiblement no ho sapigueu, però obres com King Kong o El fantasma de l'òpera es van basar en aquest clàssic. Si t'interessa, queda't. Però abans de començar amb les adaptacions ens hem de parar en els orígens. Com quasi tots els contes clàssics de Disney, La Bella i la Bèstia té com a origen un conte francès. Té bastantes variants, ja que la seva transmissió era oral, era popular, i per tant no hi ha un sol conte original. Tenim que per una banda es creu que el seu origen era el conte de Puleyo i l'Ase d'Or. I per altra banda hi ha dues versions que competeixen per ser la més important. Per una banda tenim la versió de Villemont, que no sé per què faig així si no és italià, i l'altra de Beaumont. La primera, la de Vilanova, tenim que és una versió més extensa on explica els orígens de la Bella, és a dir, que la seva mare era fada i perquè ella pogués tenir un bon futur, doncs la va deixar en una família de comerciants. Aquí veiem que hi ha una crítica social cap als matrimonis forçosos i aquesta part serà la que ometrà Beaumont. Serà més simple, no es ficarà en les crítiques socials i al cap i a la fi serà la que tingui més èxit, ja que Disney es basarà a la versió de Beaumont. Ara sí, comencem amb les adaptacions. La primera adaptació cinematogràfica va ser el 1946 de la mà de Jean Cocteau. Aquesta primera adaptació utilitzava elements que després utilitzaria Disney, com els elements encantats, els objectes que parlen i aquest tipus de coses. Però Jean Cocteau introduïa temes més onírics, més profunds i al cap i a la fi s'allunyava una mica del missatge infantil. El 2014 es va crear una nova adaptació que ens pot recordar aquesta primera de Jean Cocteau, tot i que sembla més paròdia. La segona adaptació cinematogràfica és la de Disney. Va ser el 1991, tot i que Walt Disney ja va començar amb el projecte en 1940 i no l'acabaria fins 1980, però al cap i a la fi va ser publicada el 1991. Ha sigut un dels clàssics més grans de Disney i una de les primeres en guanyar un Òscar a la millor pel·lícula d'animació. Entre 1991 i 2011 van apareixent altres adaptacions però que no tenen gaire èxit. No serà fins 2011 on es porti als cinemes El cor de la bèstia, una adaptació d'un llibre amb el mateix títol. En ell trobem una espècie de retelling, és a dir, una adaptació moderna del conte clàssic. Kylie, que és el protagonista, fa bullying a una noia de classe sense saber que aquesta és bruixa i l'acabarà convertint en bèstia fins que trobi l'amor verdader. Ahora me toca a A mí. Amèrica va aparèixer a 2011, però a Espanya no la van poder gaudir fins 2012 de la mà de 4. Seguim amb els retellings, i és que el 2012 va aparèixer una nova sèrie televisiva policíaca amb 4 temporades de 70 capítols en total. En ella podíem veure la protagonista, Kat, la policia que investiga misteriosos assassinats que es donen a la ciutat de New York. Per altra banda, tenim a Vincent Keller, un militar que va anar a Afganistan i que va ser víctima d'experiments militars, que el faran sentir-se com una bèstia. A partir d'aquí no puc dir res més, però està clar que entre Vincent i Kat hi haurà alguna cosa, no? Digo. Ara sí, comencem amb les adaptacions literàries. I en primer lloc tenim Bellesa cruel per Rosamund Hodge. En aquesta novel·la trobem a la jove Nyx, que ha sigut condemnada des de ben petita a un matrimoni forçat amb la bèstia. Però això no acaba aquí, perquè
ha sigut entrenada des de petita perquè en el moment que es casi amb la bèstia el pugui matar. Però el problema ve quan la Nyx es pregunta si realment vol matar la bèstia o està començant a tenir sentiments per ell. Per saber el final haurem de llegir el llibre. Seguim amb un altre retelling. En aquest cas estem parlant d'Una maledicció oscura i solitària, per Brigitte Kemmerer. En aquesta obra trobem que es barregen dos mons, el món de la reialesa i el món real i normal actual. Enmig d'aquests dos mons tenim el príncep Ren, que és condemnat per ser un Don Juan a veure's físicament com una bèstia. Per tant, ara sí que sí, haurà de trobar l'amor vertader enmig de Washington DC. Tindrà sort? No la tindrà? Qui sap? I ara sí, acabem amb Una corte de rosas y espinas de Sabataire. ¿Qué dice usted? Una de les novel·les més diluïdes, però no per això menys interessants. Tenim la Feire, una jove que sempre ha de sortir a caçar al bosc per donar de menjar a la seva família. En una d'aquestes expedicions caçarà el que no ha de caçar i es ficarà en problemes bastant seriosos. Per altra banda, tenim a Tamlin, el lord, el gran màster de la cort primavera que se l'emportarà per condemnar-la pels seus crims. A partir d'aquí, 4 llibres molt interessants que enganxen moltíssim i que et deixaran fins al final. Això és tot per avui. Si has llegit algun dels llibres que he recomanat o vist alguna pel·lícula que també ha sortit en aquest vídeo, deixa'm en comentaris o a les xarxes socials. Això ha estat tot per avui i ens veiem a la pròxima.